i tractaré de vindre més, i si no per YouTube, no? Perquè això, el vici és el que té. Moltes gràcies per els seus comentaris, i m'alegre que hem compensat el temps que m'he passat un poc, no? en què després, gràcies a la seva amabilitat, heu estat més breus que jo. I bé, si més o menys ha sigut entretingut, una cosa que ens hem portat tots. A veure, respecte de les coses que m'heu comentat, què és el que pense jo respecte d'una sèrie de qüestions? En primer lloc, i ja dic, agraïs moltíssim les coses que m'heu dit, però també una cosa que jo pense que és molt important és que la llei la facin les Corts. És a dir, que crec que d'aquest procés de debat, de confrontació d'idees, de no estar d'acord i tal, segur que sorgirà una cosa molt millor de la que faria una persona soles. I si això ha servit un poc per a mirar més enllà, fantàstic, i per a aportar alguna apertura, fantàstic, però no us refieu tampoc massa del friki oficial que podria ser perillós. El que sí que crec és que i per això jo abans, quan havia parlat d'alegria, havia dit que no volia dir alegria, però que era un poc ambició, entusiasme, més que alegria, perquè ja sé que l'origen de tot això és una tragèdia des de molts punts de vista i també personal, i per això. Però també per a resoldre en part aquesta tragèdia és molt important que hi hagi una tele. I per a que aquesta tele dure i aguante anys, que no siga un projecte que tinga una vida curta, al context al que anem, s'ha de ser ambiciós i s'ha de mirar al futur i s'ha de tindre la pretensió de dir anem a fer la millor televisió pública d'Espanya, cosa que per cert és super senzill, però ja que estem anem a fer una que siga potent a nivell europeu. I ahir me preguntàveu per models comparats, m'ha preguntat el senyor Ferri i m'ha preguntat també la senyora Peris respecte de models comparats concrets. Jo crec que ahir el que sí que és intel·ligent és pensar quin tipus de model d'audiovisual tenim nosaltres, a qui ens voldríem semblar i també des d'una perspectiva d'estructura de l'Estat a qui ens semblem. Per exemple, no som Ucrània, per parlar d'un exemple que va eixir la setmana passada, però sí que hi ha pocs estats a Europa que tinguin un nivell de regionalització de les televisions públiques equiparable a l'espanyol. I un d'ells, i a més que té una indústria audiovisual potent, i a més que és un país civilitzat, i a més que és un país al que no està malament semblar-se i imitar coses, és Alemanya. Aleshores, jo humilment, jo recomanaria parar un poc atenció al que fan les televisions públiques alemanyes. Per exemple, un estat poblacionalment, crec que li ho preguntareu la setmana passada al representant de CICOM, no? Se diu, no? CIRCOM, no? Li ho preguntareu, no? Models equivalents per potència poblacional i comunicativa. Doncs, per exemple, l'estat de Hesse, a Alemanya, l'estat de Hesse és on està Frankfurt, té vora 5 milions i mig, 6 milions d'habitants i té una radiotelevisió pública, la HR, que funciona molt bé. És una radiotelevisió pública d'un land només i funciona molt bé i té audiència i tal. Quin tipus de productes fa? Fa de tot, fa sèries, fa pel·lícules, fa moltíssimes coproduccions en altres televisions públiques alemanyes, participen en productes en la televisió pública alemanya que coprodueixen, participen en Dreisat, fan moltes coses i fan productes culturals molt potents, la televisió alemanya té una part també molt potent de teatre, d'òpera, de llibres, tenen audiència i ja dic, funcionen bé. És a dir, que hi ha models per ahir als que mirar, països poblacionalment o regions poblacionalment semblants a la nostra i que tenen una televisió pública. Hi ha altres länder alemanys que el que fan és unir-se amb altres, així això és anatema, però ens dona una pista de com d'important és la cooperació. És a dir, hi ha altres länder alemanys que directament han dit, mira, nosaltres amb 2-3 milions d'habitants no anem a poder tindre una televisió potent i que fa saber. Ens unim amb el land del costat i fem una per a 12 o 15 milions d'habitants amb desconnexions regionals, amb seus regionals molt potents, però l'escala és molt important en el mercat audiovisual i d'això s'ha de ser conscient. Tu amb una televisió valenciana no podràs anar amb tots els teus productes ni amb una majoria dels productes al mercat, però si vols anar almenys amb alguns per a fer això de disseminar identitat cultural valenciana, o ho fas també tractant de buscar sinergies amb els que pots compartir coses o no hi ha manera. Per cert, sinergies que s'haurien de compartir també amb Radio Televisió Espanyola.
a la que s'hauria de fer canviar el xip radicalment en tot, no? O sea, no és possible que una televisió en un país tan centralista com França siga més habitual en França que hi hagi sèries o pel·lícules fetes per la televisió francesa que passen a Niça o a Marsella o a Lyon o a Lille, i així tot passa a Madrid, no? He posat abans l'exemple del Ministeri del Tiempo, no? Un esportes que algú en l'edat mitjana, quan Madrid tenia 400 habitants, va posar en Madrid, i aleshores tota la història ja està en Madrid, no? I per això la sèrie ha de ser en Madrid, no? Pues, no sé, podria haver sigut quina era la ciutat important espanyola en aquesta època, Toledo, Valladolid, no? Però no, és a dir, no hi ha un xip així, no? Només les sèries localistes se van fora, no? Quan és una cosa d'un, pues això, localisme agrari, no? Això, folclor, no? Per això, per a fer canviar el xip a Televisió Espanyola, des d'ací també haurien de fer propostes, productes de la Televisió Espanyola. Nosaltres hem tingut, doncs pensem en l'última època de Radio Televisió Valenciana, productes audiovisuals superdignes, superinteressants, no? Jo què sé, la Capo, les històries de Gormandia, l'Alqueria potser era més localista, però vull dir, productes molt interessants. No hem tractat tampoc d'aconseguir disseminar-los a Espanya, no? I això ho hauríem de fer. Això les televisions alemanyes regionals ho fan i ho saben fer. També és de veres que l'estructura de la televisió pública alemanya estatal és totalment diferent. És totalment diferent. No, que hem de canviar el xip, però vaja, vull dir que això és poquet a poquet, no? Perquè la televisió alemanya... No? Després... Sí, no, està clar. Sí. No, però vaig a dir en seu de Corts Valencianes una barbaritat. No, però o sea, no és possible que entre la televisió balear, catalana i valenciana fer un gran producte audiovisual compartit en compte de per a 5, 7 o 1 milió d'habitants per a 12, 14? No, com és possible que no hagi sigut possible en 25 anys de televisions autonòmiques? Això ens ho hem de fer mirar tots. I els alemanys, pues això ho fan amb tota normalitat. Ja dic, jo me miraria aquests models. Després, respecte al canvi cultural, no? Ho comentava el senyor Montiel i ho comentava també la senyora Peris. És de veres que tot això suposa un canvi cultural i els canvis culturals són lents. Ara bé, jo crec que no és només un canvi cultural, és a dir, que els espanyols no són diferents a les persones d'altres països. Nosaltres funcionem amb un sistema d'estímuls i incentius. No? Jo me'n recorde, i se posa sempre aquest exemple, de la llei antitabac del govern. I tothom deia, no, a Espanya és impossible que això se complisca. 4 sancions fetes a 4 bars i clar que hi ha incompliments, però en general se complix. És a dir, si tu poses mecanismes de control i tens mecanismes equilibrats que generen dinàmiques correctes de funcionament, normalment ens adaptem tots, ens adaptem. Aleshores, si fem un bon disseny institucional, a poc, això no serà d'un dia per un altre, però a poc se generaran noves dinàmiques que no se basaran només en nomenar a un director general de Radio Televisió Valenciana que siga recte. Perquè jo ho lamento, però ni de jo mateixa me fiaria. És a dir, tu has de posar a les persones el més rectes i competents possible, però en un entorn institucional i de control amb unes regles que servisquen per a que facin les coses i les tries bones. I això se fa amb controls, amb transparència i amb aquests mecanismes per a garantir la independència que més o menys jo havia pensat. I està clar que la tele de Televisió Espanyola de Rodríguez Zapatero, del govern de Rodríguez Zapatero, dins el model espanyol i l'evolució és el màxim al que hem aconseguit arribar en Espanya i era més o menys presentable. Però comparat amb el que n'hi ha per ahí, encara era molt governamental. Ara bé, home, millor això que altres exemples que ara mateixa tenim a Espanya, a la televisió nacional i a moltes autonòmiques. Clar que sí, molt millor, però jo tractaria d'anar un poc més enllà perquè estem en aquestes condicions. És a dir, perquè podem fer això de tindre la millor d'Espanya. No? Els valencians tenim la millor d'Espanya i una de les millors d'Europa. Després, el tema del sector públic i el sector privat, ho comentava el senyor Montiel i comentava el senyor Ferri. Evidentment, si se fa un Consell de l'Audiovisual, ja dic, jo el faria amb aquest model independent, com que el que planteja també Tele de Todos, a aquest model, a aquest Consell, li has de donar competències. Però, vull dir, com és normal, com té el Consell català, i això que estem en un model molt poc no tan ambiciós com podria ser el català, però ho té amb tota normalitat. I com el té el francès. Però és que el francès determina quines empreses tenen les llicències, nomena el director de les televisions públiques franceses. És a dir, és una cosa absolutament normal, fins i tot en models no massa ambiciosos. És a dir, si ho crees, és per a fer coses. Bàsicament, la regla és, si tinc un Consell de l'Audiovisual valencià, és per a que el govern valencià no tinga res a decidir important
en matèria de regulació del mercat audiovisual. Punt. Totes les competències de regulació del mercat audiovisual privat al Consell de l'Audiovisual. La regla és supersenzilla. I una altra cosa, això no vol dir que el Consell no pugui fer després polítiques de promoció, que són molt importants, d'ajudes públiques i tal, i no sé què, però la regulació del sector al Consell de l'Audiovisual. Si no, no el crees. Tindre un òrgan ahí per a no fer res. No? Per exemple, l'andalús a Espanya. No, és que és consultiu i fa informes. Bé, sincerament, no? Basta mirar Canal Sur. No? És que no. S'ha de parlar de mitjans privats a la llei? A veure, jo no tinc clar, això és una decisió vostra, jo no tinc clar que siga convenient que en la llei de radiotelevisió valenciana hi hagi massa coses sobre la regulació del mercat privat de l'audiovisual o sobre la regulació del Consell de l'Audiovisual. Jo crec que són coses diferents i que convé que la llei de radiotelevisió valenciana siga la llei de radiotelevisió valenciana i després l'altra, la del Consell de l'Audiovisual i el sector audiovisual, o dos. Això sí que podrien potser anar juntes, però esta és millor que siga, jo crec, una específica, entre altres coses també per a que vagi més ràpid, perquè hi ha certa urgència per a certes coses. Però en la llei de radiotelevisió valenciana, si tu dius que te va nomenar el director general del Consell de l'Audiovisual, pues ja estàs predeterminant competències del Consell de l'Audiovisual que després la llei futura del Consell de l'Audiovisual haurà de tindre en compte. És a dir, estàs predeterminant una sèrie de decisions. Més coses que també plantejava el senyor Ferri. El tema de contractació, tant de personal com contractació en general. La regla fins ara és que una empresa pública creés una empresa pública i aquestes empreses públiques tenen moltíssima llibertat per a contractar tant serveis, no? Per a contractar programes, com per a contractar personal. Al meu parer estaria bé, i això és una proposta també que podeu fer així a les Corts, que les Corts Valencianes foren un dels primers parlaments autonòmics, perquè només hi ha una llei de contractes a Navarra i AU, i sobre empreses públiques molt poca cosa que s'allunyi de la legislació estatal vigent. Estaria bé que el Parlament Valencià es plantejara si les empreses públiques han d'estar regulades, les empreses públiques valencianes han d'estar regulades com fins ara, que bàsicament la regla és tu feu el que vulguis, quan contractes a la gent i quan contractes personal. Jo crec que no estaria de més un enquadrament legal que diguera, mira, els valencians hem detectat que hi ha un problema, perquè hi ha un problema, no només així, però també així, i dir, està molt bé gastar el dret privat, però mira, això és una empresa pública, no és estrictament privada, i anem a... Serà més flexible, serà més tal, però per exemple, per a seleccionar personal, anem a establir unes regles clares. Que no depenguen de la bona voluntat del Consell d'Administració de torn, encara que el Consell d'Administració de torn pot ser ell qui prenga la decisió, però que li vinga autoimposada des de fora, que per a triar personal ha d'establir una sèrie de criteris. Això connecta, quan parlem del personal, amb el tema que també m'ha preguntat el senyor Montiel sobre la situació dels extreballadors. Així tothom ha esquivat el tema en la comissió, no? I en general, no? Crec que ho deia abans, no sé qui ho deia, no? Alguns diuen els extreballadors, però a la vegada diuen tots, però només seran 600, però a més han d'entrar els de les universitats. És un poc la retòrica habitual. A veure, el meu plantejament és que els treballadors tenen uns drets que estan reconeguts per l'ordenament jurídic i que a més ells han lluitat per ells i és evidentment de justícia reconèixer-los i a més els tenen en l'ERO que està aprovat. Això, evidentment, les Corts Valencianes, quan posen en marxa la radiotelevisió pública, ha de tindre en compte això, aquesta previsió, perquè la pròpia Generalitat es va comprometre a això i així està pactat. Ara bé, és evident que jo no tinc ni idea de quants treballadors ha de tindre una televisió pública, perquè jo no em dedico a això. Jo puc saber d'això, de models de regulació per a garantir la independència, però de quants treballadors té una televisió pública no tinc ni idea. No? Jo sento a Rosa Vidal i dic, pues, esta dona ho sabrà, però jo què he de dir ahí? Però el que tinc clar és que tu definisses quina televisió vols i què vols fer, no? Parafrasejant el nostre govern valencià, definisses el què, no? Què vols fer, quants canals, quin tipus de televisió, i una vegada tens definit el què, els que saben d'això te diuen els quants. No? I una vegada saps els quants, els has de seleccionar. Com? Respectant aquests drets. Però amb quin criteri? I me sembla també superevident. Si volem una tele que funcione, que siga bona, que puga fer tot el que jo he dit, i a la que li pugues dir a aquests treballadors que esteu ahí i la tele serà informativament vostra. Aneu a manar vosaltres, aneu a marcar la línia informativa. Hem de garantir que aquests treballadors siguin els millors. Els millors. Un procés de selecció on se respecten els drets dels treballadors, es compte l'experiència, que per altra banda és un element normal a comptar quan una empresa privada també contracta. Tenim extreballadors que han estat en Televisió Valenciana i que han estat treballant molts anys i que han demostrat moltíssima experiència, que saben fer les coses fenomenalment i
els millors. Qui ho ha de seleccionar això? Pues ho haurà de seleccionar els organismes de la nova televisió, que jo no tinc tampoc ni idea d'audiovisual i jo no sé quin càmera és millor que un altre, però jo suposo que la lògica diu que s'han de seleccionar els millors. I a partir d'ahí pues estarem en condicions de tindre un sector audiovisual el millor possible. No? Però vaja, no tinc cap dubte que ells, els treballadors, estaran entre els millors. El que passa és que no estaran tots, si no van a ser 1.600. No? Però això pues, hi haurà uns i hi haurà altres que no. També, si aquesta televisió pública funciona i el sector audiovisual funciona, hi haurà més feina en el sector, però vaja, vull dir, ho dic per tractar de ser sincer i dir el que pense i no esquivar la qüestió. I respecte de més temes, pues, per acabar, no? El tema de la qualitat és molt evident que si tu fas aquests productes ambiciosos i qualitat servís la tele, si no, no. Però això és una cosa que crec que és important que en fer la llei se tinga molt clar. És a dir, fer una televisió per a que tinga una audiència ínfima i fer un xurro dels 80 que després no tinga cap presència social i cap importància informativa, encara que per condemna, perquè com Televisió Espanyola ho fa tan malament i els mitjans privats tampoc no arriben, per condemna t'acabarà mirant la gent, sobretot els informatius, perquè no hi ha altra cosa, però encara així, si ho fas malament tindràs molt poca repercussió, però per a fer això pues no es posem. No? Aleshores jo el que els desitge és moltíssim èxit, no? Que treballen molt bé i espero haver sigut... Doncs jo crec que el que toca sí que és posar-se. Diga, a veure un segon, demana la paraula la il·lustre diputada Rosa Peris. Diga, senyora Rosa. No, simplement perquè